sonen gralles. Sincronitzen. I el 3 i el 4 de nou a la plaça del Blat, simultanis de la Colla Vella. Pis de quart ja perfectament col·locats, pis de quins. Pren posicions, sisens ja pujant per la doble estructura, per aquest doble castell, un castell que ens obliga a mirar a esquerra i a dreta. Pis de sisens també molt ben sincronitzats, a punt ja d'arribar a prendre posicions. Pis de sisens col·locats al 4 i al 3 de nou simultani de la Colla Vella. Puja ja la canalla dels dos castells. La canalla arriba ja al pis de sisens. Els dosos que podran prendre posicions. Algun xiulet, molta expectació. Dosos ja col·locats al 4 i al 3 de nou simultanis aquí a la plaça del Blat. Dosos ja col·locats. Acotxador d'un i un altre castell també prenent posicions. Acotxador del 4 de nou ja col·locat. Acotxador del 3 de nou ja col·locat. L'enxaneta d'un i altre castell que agafa posicions. Castells carregats! Castells carregats! Castells carregats! Aquest 4 i aquest 3 de nou de la Colla Vella dels Xiquets de Valls és realitat. No ho estem somiant. Ho han fet possible. Han carregat aquest doble castell simultani. La canalla que ja ha baixat del castell. El doble castell aguanta perfectament. Seran capaços de descarregar-lo. Seran capaços de descarregar-lo, i tant. Sisens que ja marxen, que ja van baixant. Sisens que ja estan a baix. Fins que aguanten perfectament. D'aquest 4 de 9, d'aquest 3 de 9. Quina força, quina fortalesa. Quina força de la Colla Vella. Els fills que marxen. Aquest castell, aquest doble castell, està descarregat. Senyores i senyors, acabem de veure un editorial de la Colla Vella que diu: manem en el món casteller, volem manar el món casteller, volem liderar el món casteller. Això, avui per avui, està a l'abast de molt poques colles, i la Colla Vella ha aconseguit aquest 3 i 4 de 9 forres simultanis amb una sincronització gairebé perfecta i marcant el camí del món casteller.